comprar regals de Nadal pot arribar a ser un autèntic malson, sobretot si vols ser mínimament original. Però aquells que els hi faltin idees, els hi convé saber que existeixen les Concept Stores, botigues on pots trobar des d'objectes insòlids, a roba o mobles de disseny, i que completen tot això amb exposicions d'art i sessions de música electrònica. Exvots mexicans, sushi fet amb ganxet o una bàscula amb el pes dels famosos de Hollywood són alguns dels articles peculiars que podem trobar en les anomenades Concept Stores, un nou model d'establiment que aposta per l'especialització en els productes. La clau és importar gènere nou i enriquir l'experiència d'anar a comprar amb propostes suggeridores com un concert o una exposició. L'excusa ideal per fer aixecar els mandrosos del sofà per anar a comprar els regals de Nadal. Una de les últimes botigues que ha adoptat aquesta nova filosofia ha estat Valery. L'estudi de disseny gràfic Basava obre així una finestra per exhibir les seves inquietuds més enllà del treball d'estudi. Valery és una botiga galeria en què, a banda de trobar-hi robes, joies i joguines, també s'hi poden veure exposicions autoproduïdes vinculades a l'àmbit del disseny gràfic. Ser diferent, però, té el seu preu. El que volíem era tenir una botiga no amb un objectiu comercial directe, és a dir, no ens importa que sigui deficitària. Fem venir productes que no estan distribuïts normalment a Barcelona, des de llibretes mexicanes fins a dissenyadors de moda a Finlàndia o d'Austràlia. Una mica la consigna és que siguin coses que ens agradin a nosaltres i fer una mica d'altaveu d'això que estem trobant. No? Nascut fa un any al Poblenou, l'Espai New té com a ganxo comercial el fet de presentar al públic una àmplia oferta de serveis. Aquí, el concepte de botiga tradicional s'ha ampliat a un centre de promoció cultural amb sales destinades a encabir-hi exposicions, cicles de conferències, projeccions i fins i tot sessions de música electrònica. Es tracta de barrejar una activitat artística intensa i molt oberta amb la dinàmica habitual d'una botiga. Aquest espai barreja el que seria l'exhibició d'obra, tant en forma gràfica, pictòrica, en forma de grafiti, també en forma de música, en forma de vídeo. I el que busquem o el que intentem mostrar, coses que probablement no estan en altre tipus d'espais artístics o de galeries. I recolzem aquesta dualitat entre la creació artística i el treball, a vegades, més comercial, que permet d'una manera visibilitzar la teva obra i mostrar-la a un públic més gran, al mateix temps que també estàs fent una certa, un cert recull econòmic. No? Tal com el nom indica, l'apartament ofereix tota mena de productes per la llar, que van des de mobles d'autor a vinils per decorar les parets de casa. Però a banda de fer d'aparador de les últimes novetats de mobiliari de disseny i complements, l'apartament també convida a descobrir l'obra de joves creadors com 5.5 Designers. Sota aquest nom, s'aplega un col·lectiu francès que pretén donar una segona oportunitat als mobles antics, comercialitzant un pràctic equip de reparacions. Una bona alternativa al catàleg d'IKEA. Al costat d'aquestes botigues, Dudua sorgeix com un espai concebut per donar a conèixer artistes emergents que viuen a Barcelona. Més enllà de les exposicions que acull normalment, l'obra dels joves creadors també es present a les prestatgeries de la botiga, amb productes artesanals i d'edició limitada. Un lloc en què les classes de ganxet de l'àvia s'han convertit en tendència. Als Estats Units i Canadà, des de fa un temps, i és com una espècie de cosa bastant normal, que la gent fa productes de ganxet, de decoració o per fer servir. I jo sempre els veia per internet i em semblava increïble. I quan vaig obrir la tenda vaig dir, vinga, tot cap aquí. I ara, a partir d'això, hi ha molta gent de Barcelona que ha començat a conèixer i estem organitzant, en col·laboració amb una tenda d'aquí al centre també, que es diu Persones Llanes, fem cursos de ganxet freestyle. Però si del que es tracta és de tornar a casa amb l'andròmina més delirant, fantàstic és la botiga. Només cal fer-hi una ullada ràpida per adonar-se que és un santuari dedicat al kitsch, amb articles importats d'arreu del planeta i classificats per països.
Productes insòlids que van des de complements de l'Índia per tunejar bicicletes a màscares mexicanes per lluir en concursos de disfresses. Una oportunitat pels col·leccionistes més frics de trobar articles exclusius o de comprar els souvenirs oblidats en l'últim viatge. Concept Stores poden ser un bàlsam per aquells que no suporten anar a comprar i es veuen obligats a acompanyar habitualment consumidors compulsius. Entretenir-se mirant una exposició o escoltant un concert mentre es compra pot ser una manera de descobrir iniciatives culturals interessants. Si més no, és una manera de mirar cap a un altre costat mentre es fon la targeta de crèdit aquest Nadal. Arriba la newsletter de silenci.